sevillanes, flamencs i guitarras s'han donat a sentir un any més a Cardedeu. A mesura que la gent anava arribant a la pista coberta del Pompeu Fabra, la Fira d'Abril cada vegada cobrava més vida. El primer acte del dia va ser l'actuació del Cor Rocieiro del Centre Cultural Andalús de Granollers. Seguint i amant la festa, va venir uns genets amb carrosses per donar voltes per tot el parc. Cantaores i guitarres van oferir diverses actuacions musicals, però les sevillanes i les danses van ser les protagonistes d'aquesta quarta fira. No només ballaven els grans, sinó que moltes vegades els petits eren els que animaven a altres perquè s'unissin a aquesta festa. Finalment, per quart any consecutiu, els ciutadans de Cardedeu van poder sentir-se com si estiguessin a Sevilla.